nosaltres som com una mica de... fem una mica de psicòlegs, també, no? Llavors, es ve una persona i te diu... El meu fill vol això, no? Bueno, són aquestes, per exemple, aquestes revistes, no? Vol això. Llavors li preguntes l'edat, no? Diu, home, té 4 anys. Això és de 6 o de 7. Ah, però vol això. Saps? I, pues, clar, llavors, o li treus el cap o li busques una joguina adequada a l'edat de la criatura. En sex shop normalmente no se hace mucha campaña, ¿no? Pero la mayoría de la gente siempre viene buscando cosas para regalar, amigos invisibles y cosas así. Nosaltres tenim el nostre producte, ho farim igual, els mateixos dissenys diferents i cosetes d'aquestes, i anar-li fotent. Jo hi ha més, hi ha més moviment al mes de desembre, i normalment la gent aprofita. Si hi ha un esdeveniment de presentar un llibre, aprofites o per Nadal o per Sant Jordi. Llavors sempre és un incentiu per vendre més. Sí que fem, a la mesura del que podem, activitats. Ara, amb l'Oficina Català d'aquí Figueres, hem signat un conveni de col·laboració per tal de les parelles lingüístiques col·laborar i vehicular l'intercanvi lingüístic a través dels jocs. I altres accions puntuals, com és visitar escoles, que ens sol·liciten doncs fer petits tallers de joc. Nosaltres tenim aquí clients que venen de quan ells eren petits, que ja venien amb els seus avis, i llavors ara porten els fills i porten nets. Se hacen más regalos para las ventas grandes y eso a los clientes que están siempre, se le hacen pequeños detalles, pero campaña a campaña no. Per Nadal el que traiem són els vals de regals, que tenim un producte diferent que tu te pots triar el dibuix i posar-lo, estampar-lo sobre el color de la samarreta que vulguis. Presentem dibuixos nous i així, i com a cosa de Nadal diferent, fem uns packs de regal que tu pots venir, comprar un producte verge, que vas amb un vale i a la persona que tu vulguis després ve aquí i es pot fer el seu propi dibuix amb la seva samarreta i s'emporta el producte. Les promocions són aquestes. Tenim unes revistes que hi ha coses que surten a la televisió i estan rebaixades, bueno, no rebaixades, vull dir que és unes ofertes que es fan. No ho hem considerat perquè treballem amb editorials que principalment són estrangeres, en molts casos, en d'altres casos són nacionals, i els marges a vegades no ho permeten. M'agradaria més que no hi haguessin catàlegs d'aquests i que la gent comprés més, més per el que dic jo, no? D'arribar i dir, una joguina per un any de 7 anys, què té? No? Llavors, és quan tu realment t'inspires una mica i quedes més satisfet de la venda. A veure, hi ha una cosa molt curiosa que encara no us ho podem dir-ho, perquè encara no ens ho han portat. Estaran aquí a fora, valdrà la pena que ho vingueu a veure. Serà una cosa molt graciosa, tant al carrer de la Jonquera com al Corriol de les Bruixes, i pensem que serà una bona promoció i que la gent de Figueres li agradarà. Tu te creus que si no sabem no està. Tot ja va més avall, suposo que amb el llibre ens quedarem igual o potser pujarem una mica més. Jo crec que és un preu que és molt assequible i, clar, la gent, si no tens molt de poder adquisitiu, pot solucionar-te el regal. Com que hi ha aquesta percepció de que tot s'està... que no s'està atenuant, al contrari, que s'està incrementant molt la sensació aquesta de crisi, de gastar poc i ser molt selectius. Això sí que ho notem molt amb els clientes i clients, que són molt selectius. Em penso que t'ho diré després de Nadal. Però, vaja, la cosa està una mica així, és una mica xunguilla. El pressupost ha baixat un pèl, o dos, no és pèl. I, bueno, però a la moïnada no es queden sense joguina. Encara que potser no es faci les ventes importants que es feien abans, que abans venien molt de cop, hi ha molta més gent, però potser compra menys. Sembla que la gent té una mica més de ganes de fer coses i així, no només a nivell de botiga, sinó a nivell de tot. És a dir, que veus més moviment, veus més negocis nous, més gent emprenedora, perquè és que és l'única opció que ens han deixat, muntar-t'ho tu i ser valents i tirar endavant.